Bones tardes a tots i vos dono la benvinguda a un nou projecte. Com tots em coneixeu, em dic José, però tots em coneixeu com a vells. Soc veí de Silla i porto molts anys enrolat en aquest món, tan atrevit i sempre treballant a la sombra. Però enguany m'ha decidit per donar un passet endavant, ficar la meva cara, el meu nom, cosa de la que no m'arrepentiré i m'arrepentís. Perquè tot això té un fi, que és lluitar per al meu poble, pels meus amics, per la meva família i pel meu entorn. Jo estic casat i tinc 2 xiquetes, molt revoltoses com veureu, de les quals tenen 2 anys, i les quals m'agradaria que tingueren un futur digne, i espero que tots els que tingueu xiquetes i xiquets penseu en el seu futur. Per el que puga esperar, no molt bo. Futur que se'ls comença en dies com avui, des de Ciral, d'on vos estic parlant. Jo soc una persona lluitadora, treballadora, honrada, i el que intento traslladar a tots en aquest projecte és el mateix que jo penso de mi. M'agraden les promeses, m'agraden els fets, no m'agraden les mentires, m'agraden les realitats. A part, tinc actualment una empresa de subministres d'hostaleria i ningú m'ha de dir com està la crisi. També tinc l'experiència d'haver sigut molts anys president d'una falla, con lo qual també és el que significa una responsabilitat d'un 1%. Entonces, a partir d'avui, tots podem pensar el que volem per al nostre poble. Fins avui, i dic fins avui, perquè el demà i el més enllà té que canviar. Canviar i molt, perquè a tots nosaltres, per els nostres majors, per els nostres fills i els nostres nets. Depèn de la nostra decisió. El nostre propòsit sempre serà el que ens du ací. Només hem de veure que som gent de poble, gent treballadora, i volem el millor per als veïns i veïnes de Silla. Sé que estan tots units per València i units per Silla, això espero. Hi ha molta feina que fer, hi ha tantes coses que arreglar, tantes injustícies, tantes promeses no complides, que altres han faltat a la veritat i ens han deixat oblidats com si poguérem tapar la nostra veu. Pues no, nosaltres som valencians i defendrem el nostre. Volem estar tranquils quan deixem a passejar, tant jo com un xiquet. Volem un poble que ens transmeta confiança i benestar. Volem control de velocitat dins del poble, sense carrils bicis que no estan, que no passen més desgràcies de les que uno vol. No volem favoritismes, ni amiguismes, al final són tots sillers. També volem que es millore la matriculació de xiquets en les escoles. No hi ha dret que un pare tingui que anar a més de 30 minuts de sa casa per dur el fill al col·latge quan la té quasi vaig a sa casa. Això també perquè hi ha moltes celebralitats. Tenim que potenciar la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra tradició, recuperar les festes de carrer, que era el que antes ens caracteritzava com a poble, recolzar les associacions, perquè són el que engrandeix el nom de Silla, recuperar les exposicions d'artistes locals, recuperar la Casa de la Cultura, la creació de treball als polígons amb noves empreses, ajudar al xicotet empresari i aperturar el seu negoci i controlar el despilfarro en les àrees inservibles. En fi, estaria hores i hores dient-los coses que han de canviar. Jo em pregunto, com vull veure el meu poble? I saben la meva resposta? Així com ara no. Siguem realistes. Si tu no defens el teu, no esperes que altres t'ho defensen. Jo vull el millor per al meu poble. Vull un present i un futur. Velar per la meva indústria, lluitar per l'educació, morir per el comerç, desviure per el camp i treballar per la sanitat. Som nosaltres els que ho tenim que arreglar. Som sillers i valencians. Per això vos demano que confieu en nosaltres, units per València, units per Silla. Té la finalitat de treballar per a tu, per a nosaltres i per al meu poble, el nostre poble. Gràcies i bona nit.